Avui fem un conill guisat amb verdures, mel, canyella i prunes. Comencem la recepta marcant el conill salpebrat per els dos cantons fins que ens quedi ben enrossit. Retirem el conill i afegim la ceba. Quan la tinguem així, passem a la fase dels pebrots. Tot seguit, com dèiem, incorporem els pebrots i els sofregim fins que ens quedin com veieu a la imatge. Recuperem el conill, mullem amb vi ranci i mentre s'evapora hi afegim la canyella, les prunes i una miqueta de mel. I després d'uns 40 minuts de cocció, als quals hi afegim els 20 del sofregit, ja tenim el conill guisat a punt.